El que presentem el 4 d'abril en el Lab és un espectacle que es diu La història de Lucas E. És un espectacle que parteix d'un llibre d'un escriptor suec que es diu Stig Dagerman, el llibre és La isla de los condenados. I és un espectacle que el que intenta fer, diguem-ne, és partir del llibre, veu del llibre, però el porta a un altre lloc. Amb això què vull dir? Vull dir que partim de la història, però no la il·lustrem. Perquè el llibre és un llibre on tot és un món simbòlic, tot parteix cap amunt, tot són imatges que expliquen altres imatges. I el que nosaltres fem és intentar traduir aquest llibre, no il·lustrar-lo. Seria una miqueta aquesta la proposta. I per fer això, per conservar aquesta frescor, el que proposem és una proposta d'improvisació. Amb això què vol dir? Doncs que partim d'una sèrie de textos que ja estan escrits, partim d'una sèrie d'imatges que més o menys estan composades, partim d'una música que parteix tot en directe, perquè és de l'escolta, però tot el muntatge d'aquestes imatges, d'aquesta música i d'aquests textos es va composant i recomposant en el directe. Sóc a l'ombra del consol, consol sol, deixar passar. I amb ella, el deliri de l'ira. De l'ira que em sona inflamada al fons de les butxaques. Misto melòdic, fira de fil, fe de feliç feliç. Finalment el que estem fent és explicar una història. Estem explicant com un conte que té que veu clarament de la visió del Dagerman, però que l'hem mastegat nosaltres i cadascú l'ha interpretat una miqueta a la seva manera. L'Alejandro escrivint les paraules del capità, la Mary escrivint unes cartes que el Lucas, un dels protagonistes, per no dir el protagonista, va escriure al seu pare però que mai li va enviar, l'Edgar, que està aquí al costat, interpretant des d'un punt més poètic, menys literari, aquests personatges i aquest espai, aquesta illa on estan aquests nàufrags, el Nuno que ens dona un espai sonor, que ell més tard us explicarà una miqueta de què consta, i tot això ho articulem doncs, amb unes imatges que intenten no ser il·lustratives del que s'explica. A dia de hoy no debes haber recibido ninguna de las cartas que te escribí con anterioridad. La razón es bien simple. Perdí la libreta donde las guardaba. No sé ni dónde ni cuándo. Es increíble cómo a veces el azar empuja las decisiones tomadas a medias. Lo cierto es que aunque no las hubiera perdido, tampoco las habría recibido porque no me hubiera atrevido a enviártelas. Las escribía y las guardaba celosamente a la espera del momento en el que... ¿En el que qué? Cada vegada es diferente el espectáculo. Cada vegada partim d'un inici, que és igual, on s'explica les bases de la història, i a partir d'aquí entrem en un joc que es crea entre nosaltres, un diàleg obert amb tots aquests elements que van recomposant cada vegada aquesta història d'una forma diferent. Tot això és un pretext, diguem-ne la història o el context concret és un pretext. Evidentment no estem a l'edat mitja, però és un pretext. Podria ser des de mitjans del XIX o principis del XIX fins avui. És un pretext. Tot és un... Partim és un univers simbòlic. Llavors no és realment important saber si és l'any 1920 o 1930. No hi ha cap element, diguem-ne, que contextualitzi en un moment històric.
Y el tema, bueno, ¿cómo decirlo? Es una historia dramática, una historia cómica, una historia de actualidad. Es una historia que habla del ser humano. Sí, de las emociones y sí. Parla del interior de cada uno. Sí, es el Dagerman és com Kafka, són aquests autors que amb la seva forma d'explicar travessen, no? L'existència de l'ésser humà, i llavors són intemporals, això. Estan parlant del que passa avui, passava fa segles enrere, perquè és la condició humana. Finalment es tracta de la mort, de com fer front a la mort. I tot volta al voltant d'això. Sí, el que ens ha passat sempre, al final, no? El que ens ve travessant des de el principi de la humanitat i que seguirà passant fins que la cosa pari. Al final l'espectacle és un no parar de veure què ens passa a tots. Suposo que per això també hi ha aquesta intenció, d'aquestes ganes de no fixar una història, perquè és algo que està viu, que ens sembla que fixar la història en una estructura predeterminada, d'entrada crec que estaríem traint el llibre, perquè el llibre té una riquesa enorme d'interpretacions. Llavors, intentar com il·lustrar el llibre semblava com que no tenia cap sentit, no? Sinó que a partir d'aquesta idea de suggerir camins i de suggerir possibilitats, ens semblava, sens dubte, estem entrant en un terreny molt més poètic en la forma d'explicar. Sí, és una mena de poema escènic, al final. Un poema que passa a l'escena i té multiplicitat de dimensions. La sonora, la de la imatge, la de la veu, la de la música, la de la narrativitat, la del poema... Sí, es como una puesta en escena, creo, una puesta en escena de lo que viene después del libro, no del libro, no de lo que Dagerman escribió, pero de lo que queda en cada uno de nosotros lo que después. O sea, que vosotros interpreteu lo que el libro le deja a la gente. El que ens ha deixat a nosaltres. Sí. No, la gent seria molt pretensiós. Sí. El que ens ha deixat a vosaltres. Exacte. I vosaltres què voleu deixar-li a la gent? Què espereu que aquesta gent rebre d'aquesta història interpretada? Doncs des d'un punt de vista molt humil, li parlo per mi, intentar transmetre el que a mi m'ha fet viure, el que ell ens ha proposat, que sens dubte ens toca per cadascú, les històries de cadascú, ens toca el que hem viscut i intentar donar-li un embolcall en aquesta història, donar-li una... crear-li una estructura, fer-li més que una estructura, una escultura, fer-li un... per utilitzar una cosa que passa en la història, fer-li un gravat, no? Però que és un gravat que, quan s'acaba la història, el destruïm i en fem un altre. Sí, estem escrivint a la pedra, com dius tu, sí. En un poema. Després parlaves de la música, que és en directe, és música pròpia, creada per vosaltres? Sí, diguem-ne que tot el que passa, tant la imatge com la música, com els textos, una part, els altres estan gravats, es munta en directe, tot passa en directe. O sigui, la música, ara el Nuno us explicarà millor de què es tracta aquest univers sonor, però tant la música com les imatges, com el text, tot això es munta en directe. És com si estiguéssim fent, diguem-ne, com una pel·lícula en directe. Està clar que no és una pel·lícula de Hollywood on hi ha un muntatge molt ràpid i aquestes coses, tot i que hi ha muntatge ràpid també, però que no és un... És una altra proposta, és una proposta escènica, llavors no estem parlant del mateix llenguatge. De totes maneres, sens dubte, us pot explicar millor de què es tracta l'univers sonor. Bueno, l'univers sonor, hi ha diverses coses, que d'una part els textos que estan pregrabats, d'altra part els sonidos ambientals de les imatges, com els sonidos de un tren o de mar, d'altra part la voz,
de Edgar que está en el escenario y de otra parte los sonidos que yo propongo y el cello que Edgar toca. Nada de lo que él toca está escrito, o sea, él está improvisando todo lo que toca con el cello de la misma manera que yo estoy improvisando todo lo que hago con objetos. Objetos que son trozos de madera, papeles, cerámica, metales, y con eso tengo la pretensión de hacer música. Peus li pengen i observa com un llangardaix se'n menja un altre.